Els valencians tenim un problema, és el gran problema, un problema que tots sabem, i és el tracte injust que rebem per part del govern central des de fa molts anys. I això fa que el nostre govern, la nostra Generalitat, no tinga el pulmó i el múscul financer suficient per afrontar les grans inversions que este país necessita. Transformacions en serveis públics. Necessitem no només tindre recursos per a la sanitat, l'educació, els serveis socials, sinó també per a un problema que s'està mostrant ja capital, com és l'habitatge. Necessitem pulmó per a afrontar l'habitatge. Necessitem també una aposta clara, pulmó financer, per una aposta clara per la transició ecològica justa i contra el canvi climàtic. I després també necessitem pulmó financer per a una inversió que transforme el nostre model productiu i que tinga recursos per tal d'apoyar a tots els sectors productius tradicionals valencians que ara com ara ho estan passant mal. La primera proposta és, jo crec que el nou president de la Generalitat, i en aquest cas si sóc jo ho vaig a fer, serà telefonar-li al president Sánchez i exigir-li una reunió monotemàtica per a afrontar el finançament, el deute històric i les inversions no executades. Crec que un president que no forme part del mateix partit pot ser, diríem, més bel·ligerant, per tant, de transmetre-li el punt de vista de tots els 5 milions de valencianes. Per tant, de transmetre-li les nostres reivindicacions justes. Crearem un equip jurídic del més alt nivell entre advocacia de la Generalitat, Consell Jurídic Consultiu i els millors experts de les universitats públiques valencianes. Un equip de treball que haurà de tindre l'encàrrec d'explorar de forma permanent totes i cadascuna de les vies per a reclamar judicialment allò que se'ns nega per la via del diàleg. Insistisc, el diàleg sempre és i ha de ser la via principal, però no ens podem quedar de braços creuats mentre ignoren les nostres reivindicacions. Creguem que és de justícia, creguem que és important que un partit com el nostre, que no té cap dependència ni del carrer Gènova, ni de Ferrat, ni de qualsevol altre, que la nostra seu està ací en territori valencià i, per tant, creguem que hem de ser contundents en la defensa dels interessos a la gent que diguem representar. Si no ho som, els estem fallant i per això ho farem per on siga, per terra, per mar, per aire, per tribunals.